Si jo pogués formar part d'un grup, no?, de persones que decidissin tenir fills i filles en comú, en col·lectiu, jo crec que em satisfaria la idea. Ai, és una escriptora? No, una cantant, no sé. Que és diputada de la CUP al Parlament? És una política, no?, de la CiU, poder, no sé. Que és una política d'aquí a Catalunya. Anna Gabriel és una educadora social, professora de dret. Està en el partit polític de la CUP. Res. Res, no sé què és. Res. Sí, la que porta el serrell, ¿no? Sí, es... Vergüenza le tendría que dar a ese tipo de periodismo que dice que saca una exclusiva cuando es una información pública. Algun cop l'he vist així per la tele o així, de política, però sobre la seva biografia tot això no sé gaire res. No és la de Ciutadans? No, és que no ho sé ara mateix. Que és la diputada de la CUP. Sí, aquesta sí que em sona, és de la CUP. No sé, va vestida així una mica rara, no? No sé, suposo siguent de la CUP. Que sempre surt a les notícies perquè, bueno, això de la CUP, que són radicals, que sempre volen canviar-ho tot, però poc més.